és evident que aquest any és un any absolutament anòmal. Fa un any, en aquest mateix acte, aquí mateix al Parlament, qui rebia la flama era el president d'Òmnium, Jordi Cuixart, i l'entregava la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. Un any després, tots dos porten molts i molts mesos empresonats preventivament de manera injusta. Per tant, la flama d'aquest any, per força, ha de ser una flama de denúncia de la repressió, de la injustícia i de reivindicació que es faci justícia per aquests presos i també per als exiliats.